ordre del senyor president de l'Associació Masia de Castelló i amb la presència del padrí de Castelló, senyor Santiago Guiró, se fa saber a tots els visitants que la segona representació de la que fa 21 edicions del Pessebre dels Estels és a punt de començar. Sieu-hi tots benvinguts i és el nostre desig que de l'estada disfruteu i així, amb bona salut, amb una altra ocasió, aquí mos trobareu. Bando, fet a Castelló, el dia 26 del mes de desembre de l'any 2018. Endavant! Santi, que és l'ànima de Castelló, us explicarà què fan aquí. Un cop rentaven els llençols i roba blanca, la col·locaven amb aquesta peça de ceràmica, aquí li diem cosí. Llavors, posaven una peça de roba damunt, el llençol, posaven cendra i aigua calenta. Llavors, amb l'aigua calenta i la cendra, feia l'efecte de la lleixiu, de l'alegria. I la roba quedava blancs. Però, a més, com que passava la temperatura, el llençol quedava desinfectat.
abelles estiren esta cera hasta que la converteixen així d'ample. Uau. Això és un xiclet natural. És un xiclet, no? Sí. Quan està ple de mel, ho sellen. L'abella treballa de dalt cap baix. Quan ho té tot ple de mel, ho va sellant. Això és una crosta perquè no marxi la mel. De treure la mel, tenim aquests galinets, els calentem amb aigua, tallem la crosta aquesta i ho posem en un extractor. Aquí. A la velocitat. Molt bé. Expulsa la mel per les parets. També eren diferents. Uau. Que són les de canya. Això era el fumador antic. Posàvem la carta de bany, gràcies a aquests forats de mel. I agafàvem l'altra, posàvem el fum. I sortien. Sortien les abelles. Teòricament teníem al costat una altra arna. Ficaven i feien passar les abelles d'una a l'altra. Acá les guardàvem i acabat amb això, que és la cristadora, està és l'acció de treure mel. Acabat amb això, que és el que jugaven tot el tomant, ho estiraven i premsaven. Molt. aquells que la facin servir i anar ben agraït conforme als vostres manaments i a la vostra voluntat, perquè és de nostre la benedicció de Déu, omnipotent Pare, Fill i Esperit Sant, que vagi sobre vosaltres i romangui amb vosaltres. Amén. Bravo! Des de Castelló volem donar-li les gràcies al Damià i a la seva família que han casat, perquè aquesta sènia, si recordeu, vosaltres que sou més jovens que jo, hi vaig jugar molt amb aquells avellanets que havien allà al costat de l'ADF. Se'n recordeu allà, aquells avellanets? El Matadero, molt bé. Doncs aquells avellanets eren molt bonics, jo hi feia cabanyes, eren molt grans, eren molt bonics. Jo sempre m'havia recordat que hi havia una sènia. I des d'aquí a Castelló, amb el Guirro, amb el Josep Soler, amb molta gent, vam recuperar l'any passat la sènia de dalt de l'animal i aquesta d'això. Li vam demanar a Cal Casat, que és Cal Damià, que és seua, i ens va dir que volia ficar una placa dient conforme Cal Casat, i aquí han passat molts territoris que també li havíem agafat la sènia.
Mireu, els ovelletes quan arribava el bon temps se'ls esquilava, se'ls tria la llana perquè no passessin cap. Una vegada se'ls diria que aquesta llana s'havia de rentar. La portaven normalment al riu, però no la podien rentar suelta, sinó que feia l'aigua se l'enduia. La posaven dins aquestes paneretes. Aquí la rentaven, la posaven a eixugar i llavors la llana quedava com a molt tupida. Tocau-la. Què hem de fer amb aquesta llana? Li hem de treure tots els nusos. Veieu com està molt atapida? Posant amb les mans, mireu com van sortint els fils. Tu la vas obrint amb molta paciència, però veieu com ja es veuen els filets dins? Mireu. Sí? Quan ja s'ha dit tots els fils, el que fa és cardar la llana, la pentina. Mira com està. Té molt suau. Aquesta s'agrada més. Doncs d'aquí dins traurem el fil. Veieu? Els fils on són, per això és molt finet, se trenca, no? Sí. Per afilar necessitem la pentinada. Necessitem aquest palet, això se'n diu fus, o bé la filadora. Nosaltres farem anar el fus. Veieu que té unes ranures per aquí? Passarem, ara se'ns ha trencat, però no es fan nusos. De la mateixa manera que es fa el fil, se fa, ara l'enganxarem igual. Veieu? Agafarem un trosset d'aquí, posarem al damunt el fil i farem màgia. El fus s'ha de mantenir recte i li anirem donant tots. I ara se'ns enganxarà.
fem aquí? Què fem aquí? Què fem aquí? Piquem la llaga. I com se fa això? Això es fa amb un bastó es pica i l'altre es va anar picant damunt perquè vagi sumant la llaga. I com se fan els matalassos després? Una vegada pique, Sí? tornem a picar les escenes que és la llaga. Tornem a cosir tot el matalàs. Què vols tomar? Estem fent licors. Quins licors? Licor de cafè, de taronja i de llimona. I com- de la base I com se fan? Hem creat una destil·leria. Estem recreant ni més ni menys la Perquè- situació social dels anys 40 d'aquí.
triomfat!
És l'avenc de Castelló. Queda xulo, ¿eh? Són els millors, tio.